No, és que a mi el que em fot ràbia són els canvis. Avui el tio aquell que m'ha demanat el xai, el melós de xai, amb romaní i gingebre, sense romaní ni gingebre, hola, perdona. No, és que a veure, si no t'agrada el 50% dels ingredients, doncs et demanes una altra cosa i ja està. A més, en un restaurant on les receptes estan tan pensades, vull dir que si ho fas en una pizzeria... Són uns pesats. Oita, a l'Imma l'altre dia què va passar? Que et van demanar els albercocs amb sake sense sake, eh? I tu que arribes tard, havíem quedat per fer un cafè. Perdó. T'has adormit? Ai, aquestes migdiades. No, he estat xetejant allà la web aquesta dels contactes. Què? Ai, re, una merda. És que tots els que hi ha allà són com... Friquis? No, és que no són ni friquis. No, és que no es pot dir això. És que són asocials... els hi veus la fòbia, estranys... Hòstia, que ets exagerada. No, de veritat, t'ho juro, no, és així. Què vols dir, que no hi ha gent normal en aquests llocs? No, jo els normals no n'he trobat cap. No? No. Gent que té una feina, aficions, no sé. Ah, no, sí, d'aquests n'hi ha molts. I? Bé, amb aficions n'hi ha molts. No, però després quan et poses a xatejar, al cap de dos segons te n'adones que no és veritat, és que no tenen cap mena d'interès, que és un avorriment. Vols dir que no ets massa exigent, tu? No sé, potser sí, però és que no he trobat un mínim acceptable, no? És que de veritat, mireu, a veure, per exemple, aquest, que això encara, doncs... Què? Tu... Ho entens, això? Tu pots... Jo ho he llegit tres vegades, no ho entens encara. De veritat. Ai, per favor, no s'entén res, eh? Què diu? No, home, no, és que està ple de falta. És molt fort. No, i a més aquest al perfil diu que li agrada llegir novel·les. Si no deu passar del títol. Va, i un moment, noies, un moment. Que faci faltes d'ortografia no vol dir que no sigui una bellíssima persona, eh? No, ja ho sé, això. Però és que a més aquest és dels que diu que només li agrada quedar entre setmana i al matí. Com? Ell ho diu com si fos una cosa estranya seva. I què vols dir, que s'ho inventa? Home, que està casat. Va, clar. No, ell diu que no, que ell no vol quedar els caps de setmana perquè és el que fa tothom. Quines penques. Molt bé. Però en el fons, si tu només vols una amistat... Sí, home, vull una amistat i ho he deixat claríssim, però passen de tot. No, i aquest és el mínim potable que he trobat, imagina't. Ja se sap, els homes... Tenen molt clar què volen. Tu també, els homes, que no tots són iguals. Tots, potser no, però és que trobar l'excepció que confirma la regla costa molt. És molt difícil, nenes, de veritat, i això que només vull això, xerrar i tal. Imagina't si busques parella. No, de veritat, o sigui, és... No sé, potser t'hauràs de buscar un gai. L'altre, amb els tòpics. Quins tòpics? Escolta, però si no li funcionen els heterosexuals, doncs que se'n busqui un de gai. Doncs has de fer que s'escrivi amb una dona. Ah, doncs, mira, no ho sé, tu també, tirant-ho tot al teu terreny, ja et dic. A mi no em va, això, no vols que et digui. No, ho dic perquè si només vols una amistat, hi ha més gent, no ho sé. Mira, amb ella li ha funcionat, potser. No, que a mi no em va, què vols que et digui? Tu t'ho perds. Ja ho sé. Mira, sabeu què? Jo crec que això d'internet, en el fons... És fred i és superficial, això és així. Va, desanima-la tu ara. No, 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 tu el que has de fer és seguir intentant-ho. Perquè, a veure, tu ets una tia que val molt la pena. I segur que en aquests llocs, sí, que hi ha molt penjat, però segur que hi ha tios que valen la pena, també. Ai, no. I que volen el mateix que tu, clar que sí. Prova-ho, segur que ho trobaràs. He estat a punt de donar-me de baixa quan venia cap aquí. No sé, és que potser el que haig de fer és acceptar la meva realitat, que és que estic sola i avorrida, i ja està. Imma, també és... És així, no passa res. Ja està. Vam estar dues hores xatejant. Ho veus? David es diu. David. M'agrada. Tots els Davids que conec són encantadors. Sí? Doncs mira, aquest també. Però és guapo o què? No ho sé, perquè de foto de perfil hi té un paisatge. Una platja amb unes palmeres, no ho sé. Hi quedareu o què? No. Per què? No, és que ni m'ha dit de quedar, ni hem parlat de sexe, tot un cavaller. No, ell això ho fa, doncs, com jo, per xerrar, per companyia. I de què veu xerrar? Doncs de com som, de les nostres aficions... No sé, no, va estar molt bé, ens vam anar coneixent, sí. O sigui, que et va agradar, no? Jo crec que vam connectar molt. Que bé. Sí. Tu ho veus? Sí. Havia de tenir una mica de paciència, només. Ai, sí, mira que tirava la tovallola i de cop i volta, hop, sorpresa. Però escolta, jo no em crec que sigui tan perfecte, aquest David. Suposo que algun defectet ha de tenir, o què? Jo, de moment, no n'hi trobo cap. Mira, no ho sé. És gai.
Ah, mira, m'és igual, total, jo no el vull per anar-me'n al llit. Mai se sap, això. No, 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 que no vull espatllar. Tot i que aquest matí m'he llevat amb unes ganes d'escriure-li, però no, m'aguanto, eh? M'haig d'aguantar. No, m'aguanto, però és que no, no, no vull semblar pesada. No, millor que t'esperis, no. Perquè els tios amb aquestes coses s'agobien moltíssim, eh? Sí, sí, tranqui. No, tot i que a mi em sembla que el David no és aquesta mena d'homes. Ell va molt de cara, saps? No. Que bé, Imma, eh? Sí. I a més és que va anar tot tan fluid. No sé, les coses que jo li explicava, meves, les entenia tant, ho comprenia tot. No, no sé, ens entenia molt bé, sabeu? No. Bé, bé, bé. Sí. Que bé. Jo, si tu tens ganes d'escriure-li, jo ho faria. Potser ell també en té ganes i no s'atreveix, eh? Ja, no sé, no, sí. No, l'escriuré, l'escriuré, però ho faré aquesta tarda, eh? Ho faré aquesta tarda. Poc a poc. No, que no vull que se m'escapi. Mira quina cara n'has de li posar. Eh? Ai, nenes, és que portava un ensupiment, eh? Que això no podia ser, home. Molt bé, molt bé. Clau, una mica de valent. Ai, nenes, avui hi ha el sopar d'àvies de Sant Climent i he de fer un munt de semifreds de xocolata. Sempre demanen el mateix. Avui ja? Sí, i si no m'hi poso, no hi arribaré. Apa, fins ara. Sí, aquest nano, aquest noi d'internet li ha pujat la moral, eh? Sí que li ha anat bé, per favor. És que quan vam sortir la vaig veure tan desanimada, pobreta, que em va fer una pena. Sí. Un pretendent li anirà molt bé. Un pretendent? És un amic especial, si tu vols, però... Tu digues el que vulguis, que el David aquest promet. Sí, no sé, potser sí. Ja veurem si el proper sopar en lloc de 5 som 6, eh? No, home, no, no. Per què no? Coi, per què no? Perquè l'Imma no vol un nòvio. L'Imma el que vol és algú amb qui parlar i ja està. L'Imma pot dir missa i ja et dic jo que el que vol és un nòvio. Que no, que si volgués un nòvio bé hauria posat el seu perfil d'internet, no? Oi que no ha posat res, doncs no vol cap nòvio. Va, perquè potser no ho té clar encara, però tard o d'hora farà el pas. Que no. Ai, no, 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 no pot ser, no. No siguis tan pessimista, coses més difícils s'han vist, eh? Mira jo i la Griselda. Sí, però tu i la Griselda us vau conèixer cara a cara, Tilda. No és el mateix. Sembla que no vulguis que li vagin bé les coses. Clar que vull que li vagin bé les coses, però no, que no. No, no, el David aquest no. Que no, millor que no. Per què no, si no el coneixes de res? Perquè no, perquè no, perquè ho sé i ja està. No. Nora. Què? Mira'm els ulls. Què has fet? Res. Nora, no he fet... Què? Nora, sisplau. Que sí, que el David aquest sóc jo, la mare, la mare, però no, que, a veure, m'has creat el perfil aquest per animar-la i per xatejar amb ella. Però tu se te'n va o què? Que no veus que està jugant amb els seus sentiments? Però quins sentiments? Però si l'únic que fem és parlar. Però... És que ja està, volíem animar-la, doncs ja està animada, ja està. Ah, molt bé, i què faràs? Continuaràs xatejant amb ella o què? Home, clar. Hòstia, no te'n recordes quan li vas demanar que es fes passar per la teva germana tota aquella història com va acabar? Però què té a veure una cosa amb l'altra? Són mentides, Nora, les mentides no, acaben bé, prou. Va, va, quin tòpic. A més, les veritats estan sobrevalorades. Sí, clar. Escolta, com va acabar la història amb l'Elias? Va acabar bé? No van acabar super enamorats? Doncs ja està. Pregunta-li a l'Imma. I què vols, que s'enamori del David? No, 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 home, no. No, el que vull és animar-la i ja està. Mira, mira com li ha canviat la cara, si sembla un altre. Va. I quan sàpiga que és tot mentida, què? Doncs no ho sabrà si no li explica a ningú. No li expliquis res. Hòstia, a mi no em fotis en els teus merders. Doncs que... ja està, no t'hi fiquis, perquè t'estic dient. Frena això abans no sigui massa tard. T'aviso, no acabarà bé, eh? Thank you.